Mire, señor Martínez, no tenemos buenas noticias para usted. Siempre ha sido un buen trabajador y tiene más de 10 años en la empresa. Pero ya sabe, la crisis nos llega a todos y no nos queda más remedio que prescindir de algunos trabajadores si no queremos cerrar la empresa. Lo sentimos mucho, pero ya sabe que en el caso que volviésemos a tener trabajo, contaríamos con usted. Sense feina. Quines conseqüències tindrà a la meua vida este element de distorsió? De repent, els meus plans de futur es veuen trastocats. 10 anys sense temps per fer una altra cosa que no fora treballar. Hipoteca i plats de xiquets amb Susi. Què dirà Susi? Tinc estalvis, 2 anys d'atur, la indemnització. Potser els diners suficients per imaginar una altra vida. Ja sabeu, tu tens uns plans i la vida té els seus.